Hugo, no em toquis el trípode, perquè si no caurà tot. No, ja, no. Hugo, no puc fer el vídeo amb tu, vull dir, no. Perdoneu, és que tenim un intrus al vídeo d'avui. Va, baixa, que estic... És que, Hugo, va, vés. Vine. Benvinguts i benvingudes al primer programa de 2021. Tornem després d'una pausa una mica llarga, però ja ens perdonareu, és que estàvem treballant en una imatge renovada del programa. El Beni Gallinat ha sigut la persona que ens ha ajudat amb aquesta nova imatge i esperem de debò que us agradi tant com ens agrada a nosaltres. Dit això, encetem les tertúlies d'aquest any amb un tema que sembla ser recurrent en aquest canal, però és que us agrada. Jo no puc fer-hi més. Us agrada i n'hem de seguir parlant. Us posem en context per això. Fa uns mesos el perfil de Twitter Tornada 3XL va començar una espècie com de competició per, dir quina era la millor sèrie d'anime que s'ha emès o es va emetre en el seu moment al Canal Super 3 o al 3XL. Aquest torneig telemàtic va ser una disputadíssima competició entre tots els animes que s'havien emès en algun moment en aquest canal. La disputada competició va acabar amb One Piece i amb el Detectiu Conan com a finalistes i nosaltres, abans de que acabés, vam fer aquest tuit. Spoiler, va guanyar el nostre estimat detectiu i com diuen en castellà, lo prometido es deuda, doncs aquí estem, una altra vegada. Evidentment ens va faltar temps per juntar-nos i dedicar una segona part a aquella tertúlia que vam fer al juliol de l'any passat, però atenció perquè en aquesta tertúlia ens fiquem en els esdeveniments més recents de la sèrie. Per tant, ja us aviso, hi haurà spoilers. Quedeu avisats, que no us digui que no us he avisat abans. Si us agrada aquest tipus de contingut o voleu suggerir-nos temes nous, ja sabeu que ens podeu trobar a les xarxes socials i també us podeu subscriure al nostre canal de YouTube perquè el vostre algoritme us avisi cada vegada que pugem nova tertúlia. I ara sí, comencem aquesta primera tertúlia de 2021. Parlem-ne! Deixeu-me que us presenti, no, jo crec que ja no cal que us els presenti, però us els presento igualment als convidats que m'acompanyen en aquesta primera tertúlia del 2021, que són la Marta Ferrer. Hola. El Marc Gómez. Hola. I la Clara Schwarze. Què tal? Jo crec que si esteu veient aquestes cares ja sabeu, i bueno, pels setups que tenim darrere nostres ja sabeu a què venim a parlar, però per si de cas, efectivament ens ho heu demanat i aquí estem una altra vegada perquè com ens agrada molt parlar d'aquesta sèrie no ens podíem estar de fer una segona part de la primera tertúlia aquella que vam fer sobre el Detectiu Conan al juliol. Si us recordeu, a la primera tertúlia que vam fer ens vam centrar en totes aquelles coses que s'han emès fins a l'actualitat en el Club Super 3, en el canal Super 3, però per evitar fer gaires spoilers no ens vam moure de tot allò que ja s'havia emès en català. En aquesta ocasió, com és una segona part d'aquesta tertúlia, hem decidit que sí que farem spoilers, per tant, atenció, spoiler ben gran des del principi, perquè ens adentrarem en coses més actuals, coses que estan passant a dia d'avui en el manga i en l'anime. Quedeu avisats, si voleu us quedeu a veure-la i jo crec que ens ho passarem molt bé perquè bueno, ja els coneixeu i sempre ens riem molt amb aquesta gent. Us recordem que l'últim capítol que hi ha al canal Super 3 és aquell de la guarderia, llavors tot el que vingui després d'això doncs tirem una mica amb milles, com diu la Marta, que sempre diu això, i... Sí, sempre ho dius això. I ja està. Ho dius bastant. Jo no sé si us va quedar alguna cosa per parlar l'última vegada que us volgueu treure de sobre, allò de... A mi em va quedar per dir una cosa molt ràpida la setmana passada, el juliol. Tantes coses, realment. Tampoc no vam deixar. Perquè no oblidem per això que vam fer una segona part ja, en realitat, que va ser provar tots els trucs. Que això també ho podeu veure en el link que apareixerà aquí. M'estic apropiant del canal. Fantàstic, em sembla, aquesta ajuda em sembla fantàstica. Crec que sí que tinc alguna cosa a dir, però en referència, no sé si ja ho vaig dir a l'altre, si no, després ho talles, vale? Però que jo crec que em vaig posar una mica hater al primer programa i després, quan vaig haver de veure els capítols per fer els trucs que vam dur a terme, em vaig recordar de per què m'agradava tant Conan. I és com, m'has enganyat! Tu eres molt guai, continues sent molt guai, el problema és que t'has desvirtuat pel camí, xaval. Llavors jo només volia dir això, que a muerte amb els primers capítols i Conan és el millor anime del món i ho continua sent almenys els 100 primers episodis. Després d'aquí ja
D'això no sé què colla Després hi ha la cosa... Bueno, els 100 primers episodis de trama, perquè després ja sabem que tenim moltes coses de relleno. Anem una mica ja directament al tema, perquè si no ja sabeu que se'ns en va el temps. Jo crec que és obligat que comencem parlant una mica de les trames que tenim actualment, com s'estan desenvolupant i què està passant, i jo crec que evidentment hem de començar pel principi i hem de començar parlant de l'organització. Per què hem de començar parlant de l'organització? Perquè resulta que el senyor Gosho Aoyama, que és el creador d'aquest anime que tant ens estimem i d'aquest manga que tant ens estimem, ha avançat bastant. Ha avançat bastant últimament. La Clara fa una mica així. Aquí ja ens pagueu una mica, però a mi m'agradaria preguntar-vos com heu vist aquesta trama de l'organització, si ha avançat lo suficient per vosaltres o si potser podríem haver avançat una miqueta més. Jo crec que l'avançament és fals. Ai, perdó, no, digues. No, endavant. Vaig a matar? No, jo crec que ens han enganyat també amb que estan avançant. No estan avançant en absolut, jo penso. O sigui, van avançar en un punt molt llunyà en què es va descobrir We can be both of God and the devil since we're trying to erase the death against destiny of time. Allò semblava que almenys teníem l'objectiu de l'organització, o sigui, realment, tot i que hi ha un odi per la Haibara, allò semblava que estava portant com a algun lloc i allà es va aturar. I ara tots els avenços que estem tenint és de trames que s'estan obrint noves, o sigui, no estem tancant la història. I ara el rum... O sigui, què ens ha importat mai qui és el segon en cap? O sigui, no ens ha importat mai, no ens va ni ens ve. O sigui, tenim la sensació de, buah, estem descobrint qui és el segon. Però i què? O sigui, jo el que vull és que se solucioni. O sigui, és que mai hem sabut que hi havia un segon. O sigui, perquè me l'has presentat tu, i llavors estàs creant un nou misteri d'on no n'hi havia. O sigui, no és avançar, és tancar trames que acabes d'obrir. O sigui, subtrames que acabes d'obrir, però jo tinc la sensació, potser pessimista, que estem com a la meitat. O sigui, aquesta sensació de ara sabem qui és el segon... Hòstia, la meitat no, sisplau, Jo espero que no, però tinc aquesta sensació una mica pessimista de dir és que no estem avançant, estem descobrint personatges que ens han introduït fa un any o dos. No res. Jo discrepo, faré una mica d'advocat del diable, però discrepo perquè el Gosho Aoyama sempre que ha desenvolupat trames que després acaben sent arcs llargs, no? D'aquests d'organització en cada cop saps qui és el vermut i qui és el dios i su madre, sempre comencen amb casos així que no tenen res a veure o amb una o dues pistes o algun descobriment nou, tipus aquest, que és el del segon de l'organització, i després desemboquen, amb una mica de sort, en grans capítols i grans trames que tenen a veure amb desemmascarar l'organització i al final amb que el Shinichi s'apropi a l'organització. Sí que és veritat que el número 2 de l'organització fa un any que sabem que existeix, però també és veritat que és un pas més endavant al cap de l'organització que ja sabem qui és, no? Que és el Karasuma, que ja ens ho va ensenyar després del manga aquell de Kyoto, i jo sí que vaig tenir la sensació, una mica també perquè va ser un descobriment que em va pillar desprevinguda, perquè el cas comença amb algú fent-se passant pel Yusaku i tothom deia, ostres, és el Kid, i jo ja anava pessimista dient, mare meva, un altre cas del Kid, a mi ara què m'importa el Kid aquí amb les seves merdes i els seus trucs i els seus daixonsis, i aleshores resulta que no, que el que tots pensàvem que era el Kid resulta que és la Vermut, que apareix del no-res, que dius, què fas aquí, Vermut, on te vas? I tot això desencadena com tota una trama de que en realitat l'organització està molt més a prop del que es pensen, que és una cosa que nosaltres els lectors ja sabíem, però que diguéssim que el Shinichi i la resta de personatges no. I llavors jo vaig tenir molt aquesta sensació de uau, s'està liant realment perquè s'està juntant l'FBI, s'està juntant l'organització, hi ha un cara a cara que a mi em recordava el cara a cara que hi havia amb la Kai quan fa veure que es mor i que no, i realment vaig tenir aquesta sensació de uau, o sigui, comença a plantar coses perquè sigui el principi del final. Que serà un final llarg de collons perquè hi ha un munt de trames obertes i hi ha un munt de personatges que encara no sabem què coi va passar amb l'Amuro i amb la Kai quan es van trobar allà a casa dels Kudo, que de cop van tornar els Kudo que se gustaban y se liaron y acabó mal la cosa. Eso es lo que pasó. Vull dir, encara hi ha milers de coses que no sabem, però bueno, ara sabem una cosa molt important, que és que el número 2 de l'organització està allà al costat del Conan, i crec sincerament, o sigui, bueno, a mi em sembla, tinc aquesta sensació que no havia tingut abans en cap cas de l'organització de, vale, comencen a tancar-se moltes de les coses que ja estaven obertes. La Clara, què vol dir? Jo tinc dues coses a dir. Una, jo porto com 1000 capítols sense entendre res de la història.
vale? O sigui, perquè ja... Que són la majoria de capítols. Tots aquests personatges nous de l'organització, de l'FBI... Sempre he de mirar qui és qui està infiltrat on, qui és un doble infiltrat. Està en japonès, Marc, no ho entenc. Vale? Espera, això que acaba d'ensenyar és un mapa conceptual de personatges, perquè clar, n'hi ha tants que és que al final costa de seguir. Vull dir, és important això, I és que és això, és el que diu el Marc, són molts personatges que no m'importen, és com, però això que coi té a veure amb res. O sigui, a mi em dóna la sensació que no pots improvisar un thriller si l'escrius. O sigui, has de tenir una història policíaca, no? Igual que els casos d'assassinat estan com molt ben pensats, doncs em dóna la sensació que la trama principal una mica li van afegint com coses per intentar allargar-lo, no? Doncs, fiquem aquest personatge, fiquem una trama que té a veure o no, és igual. Això per una banda. I per l'altra banda és que amb tants personatges la història està arribant a uns extrems tan grans, o sigui, no? L'últim episodi que he llegit, entra el Conan a casa seva i està mig FBI a la seva biblioteca, tots allà, amb uns pares, no sé què, i és com, cada cop em sembla que el Conan pinta menys en tota aquesta història, saps? És com, què coi pinta un xaval de 17 anys que està aquí de casualitat, saps? Que no pintava res, que estava al parc d'atraccions, però és un maleït tafaner i es va ficar on no el demanaven, no? I és com, en sèrio? O sigui, no sé, és com, nen, tu vés-te'n a casa seva, deixa els grans que solucionin tot això i ja després, saps? És com, no sé, és això, està tot com molt desvirtuat. Jo tinc la sensació que sí que en els últims anys hem avançat, el que passa és que l'avançament és tan lent, lent, perquè hem tingut petits arcs, hem tingut petits arcs que sí que han anat avançant coses, i vull dir, remetent a coses que ja s'han emès en el Super 3. El tren del misteri, per exemple, és un arc o sigui, conceptualment, és molt interessant, passen moltes coses, hi ha molts personatges, de cop hi ha personatges que es troben per primera vegada amb els homes de negre, passen coses, però clar, d'aquest al següent dels homes de negre interessant, passa Dios y la Virgen. Llavors, clar, jo crec que el que molesta és que costa molt que avanci la trama, més que, i a part que posen molt de relleno pel mig, etc. Va primer el Marc, que ha aixecat primer la mà, i després... No, és que m'he copiat de la Clara, de fet, això no ho havíem fet mai, però està bé. No ho havíem fet mai, això. Però està bé. Només volia afegir, o sigui, que aquesta cosa d'anar avançant i això i no anar avançant, jo crec que el que fa tenir tants casos amb l'organització, que sembla que estic tan a prop, jo crec que el que a mi m'ha provocat és que ja no em fa por l'organització. O sigui, l'organització, cada cas de l'organització tenia molt de pes. Era com, buah, que ve un cas de l'organització, fa una por que te mueres, el gin, no sé què, imposa molt. Ara en tenim tants esporàdics sense que van a res i no passa mai res i mai de llonsis, que també li perds com aquest temor que creia i que s'havia fet molt bé. I crec que devalua com el poder, la seriositat de llonsis. Anar creant aquestes coses i anar solucionant i tal, bueno, em devalua el pes de l'organització. I això jo crec que hi hauria... O sigui, jo el que faria en aquest punt de la història és matar algú important. O sigui, en els primers capítols vam tenir l'assassinat de la Kemi, que vull dir que és una cosa que realment marca molt el Conan, perquè com mor als seus braços i és com, joder, this shit is fucking serious. Fort, sí. És molt fort, i clar, i portem 1000 episodis on sembla que passarà alguna gros, però mai passa res gros. Llavors és el que diu el Marc una mica, que a mi el gin em feia por. De debò que em feia por, i em feia por passar les pàgines, no sabia què faria. El Sherry aquell. Guai. I clar, i aquesta mena de... No, aquest odi intrínsec que li té a la Haibara, no? Que realment és com, és que com la pilli, mare meva, el que li farà. I clar, llavors és com tot això s'ha quedat com molt diluït. Això per una banda. I després, relacionat amb el que deies tu, Adriana, que també jo crec que una de les coses que fa que sembli que la història no avança és que, per exemple, tota la trama de la massomissera i la seva família i tal, que ara en parlarem, suposo, ara anem, aquí, o sigui, hi ha personatges que saps que tenen una informació, o sigui, que saben coses, però com que fan veure que no les saben durant 1000 episodis. Ahora abriremos el melón de la que más sabe cosas y no las dice. Ja, i és com, perquè aquí hi ha una... Clar, però el problema és això, és com
l'espectador sap el que sap el personatge, però els personatges no ho saben, i és com, a veure, sisplau, però voleu parar ja amb aquesta farsa? És com que fa 100 episodis que ja ho sabem tots. Llavors és això, que dona com una mica aquesta sensació de... Bueno, i el problema és que hi ha personatges com la Haibara. La Haibara, o sigui, aviam, no, prou ja del xiste de la Haibara. O sigui, tothom aquí s'enamora la Haibara i la Haibara fa anys, o sigui, des que va aparèixer segurament, que la tia sap un munt de coses sobre la potoxina en l'organització i no les explica. I per què no les expliques, Haibara? Un moment, aquí no parlem. Perquè no ha passat ni un any, en realitat. Aquest és el problema. No, però és igual. O sigui, dintre de la lògica del personatge de la Haibara, que ha tingut tot un desenvolupament, de que al principi no confiava en ningú, es pensava que estava sola, que no li quedava res en el món, i ara ha après que sí, no? I que té el doctor Gas a la Lliga de Detectius Júnior, que sap que pot confiar en el Shinichi perquè aquest pobre noi, o sigui, ha fet tot i més per salvar-la i per protegir-la, i un dia quasi moren els dos en una explosió en un bus, simplement perquè la Haibara va tenir un instint suïcida i va dir, pues aquí em quedo, i el Shinichi va dir, no. Clar, o sigui, aquest noi que ho ha donat tot per protegir-la, i la tia no li està explicant coses que el podrien ajudar. És que no s'explica. O sigui, s'explica al principi de la seva trama, quan és un personatge tancat, però ara que ja ha fet tot el desenvolupament i que segurament no en tindrà més, perquè és que no té capítols l'Aoyama per desenvolupar més la Haibara, vull dir, ha arribat fins aquí i ja està, fins aquí és on es queda, doncs no m'entra en el cap que tingui tota aquesta informació que li va donar la seva mare en aquestes cintes de casset, que qui sap on coi han quedat aquestes cintes de casset, que ja no la recorda ni Cristo, jo crec que la recordo jo i la recorda la Haibara, però ja està. Ningú més recorda les cintes de casset que va gravar la seva mare, i on es veu, perquè en el del Mystery Train aquest es veu que la mare li explica coses de la potoxina i no li està explicant al Shinichi. I dius, home, doncs potser que espavilis una mica i li expliquis. El mateix amb la Cera i a la Kai. O sigui, per què el Shuichi Akai, que és un home que confia més en el Conan que en si mateix i que constantment ens està demostrant que sap que el Conan és el puto crack, per què no li diu i per què no li confirma que la Masumi Cera és la seva germana i que la Mary aquesta, que és una altra que no trago, és que em posaré molt hate amb aquesta família? O sigui, aquests que a sobre són tots de la mateixa família, perquè són cosins. O sigui, és problema amb les roses, Marta. Odies a totes les roses. T'ho juro que sí. Pot ser que sí. No, perquè la Sonoko l'estimo profundament i la Vermut també, i la Yukiko també. És castanya, la Vermut. És tenyida. La Vermut és platino, la Vermut. És tenyida. No, però, o sigui, per què no hi ha ningú a la família Akai amb dos dits de front que pensi, saps què? Anem a explicar-li a aquest noi que és tan espavilat totes les veritats que sabem i que en el fons som tot família i que estem tots relacionats, perquè potser a aquest xaval li va bé saber-ho. Potser a aquest senyor, aquest noi pobre, li va bé saber totes aquestes coses per arribar a retallar tot el que és l'organització. I és una cosa que em posa profundament nerviosa. I fins aquí la rajada. Només vull dir una cosa, ja que estem rajant, és com... Vull rajar de la Masumi. O sigui, és que... Vull rajar de mi mateixa. Sí, de mi mateixa. Vull rajar de mi mateixa, vale? O sigui, és que he llegit un dels últims episodis que he llegit, que els he llegit avui per posar-me al dia, per poder gravar això, doncs ja fan com un xascarrillo... Dedicació, el parlem-ne. Hi ha un capítol on la cosa és que van a la festa d'aniversari d'una companya de classe que té una germana que és actriu i actua una sèrie de detectius i no sé què. I llavors fan com un xascarrillo on la Ran diu, ai sí, el seu personatge era molt guai, i la Masumi diu, tot i que mai deduïa res i mai aportava res als casos. Fa com aquest xascarrillo i és com, però com això no ho pots dir tu? Si tu ets la pringada que treu tot el parrafote, o sigui, em fas parlar mogollon i dir mogollon de paraules rares i al final no soluciones una merda, sempre ha de venir el Conan perquè t'has equivocat amb un detall. Bueno, a part d'això, que vull dir que la Masumi és una mica, és com com es diu, la marioneta de la seva mare, o sigui, perquè l'única cosa que totalment. O sigui, vull dir, és com, tia, però tu, se suposa que ets llesta, no pots pensar per tu mateixa i, no sé, fer coses per tu mateixa en compte... No, l'única cosa que fa és com tot el que li diu la seva mama, no sé, tio, no m'agrada. Sí. Però per això... Deixa el personatge.
Clar, però jo per això deia que, en plan, que a mi ara la Masumi em cau bé perquè et conec a tu, Clara, i tu ets fantàstica, llavors és com que, bueno, de rebot, doncs em cau bé la Masumi, però és que a mi la Masumi des del principi vaig pensar o és molt guai o serà un rotllo de personatge, i efectivament jo no entenc per què la gent la té tan amunt, perquè és que trobo que no té més interès de que és això, és la marioneta dels que la rodegen i de la seva família, per desgràcia, perquè podria ser un personatge molt interessant. És que és això, a sobre i realment l'única noia detectiu que treus després de no sé quants mil anys i és com, tio, no ho sé. Bueno, però aquí entrem una mica en un altre tema que també volíem tocar, que era el tema de tots aquests personatges que posen una mica així com de fanservice, que els van ficant i llavors perquè als fans els hi agraden els deixen, que aquí la Marta ja va mirant com dient posarem a pelar a un... És que la Marta i jo aquí tenim una disputa, però bueno, no passa res. Bueno, i és veritat, i tu, Clara, també estàs en contra meu. És que, clar, en els últims anys... Bueno, i en realitat des del principi, perquè la Haibara també en el seu moment era un personatge que es va quedar perquè va agradar, però no sé jo fins a quin punt havia de ser com principal de la història. També han entrat tants de nous que en fi, però bueno, hi ha casos com això, com els de l'Amuro, la Momiji aquesta que ha entrat ara, que dius... Senyora, qui és aquesta? Qui és aquesta dona? Per què? No me'n recordava que existia. És que l'única manera que té el senyor Kosho Aoyama de fer evolucionar una mica els personatges és de cop intento que algú senti gelos dels altres. És a dir, l'única evolució que li ha donat a la Haibara últimament és de posar-li traves al Shinichi amb la Ran, que dius, carinyo, no et funcionarà, però segueixo intentant. I ara de cop fot aquí un tercer en discòrdia, que és la Momiji en el tema del Heiji i la Kazuha, que dius, a veure, sisplau, amb el que li està costant al senyor Heiji declarar-se, no. És que no li cal entraves, ja se les posa ell mateix. Clar, llavors jo us anava a preguntar, perquè jo tinc el meu parer, perquè jo, per exemple, l'Amuro sí que és un personatge que trobo que és molt interessant i que m'agrada molt, però després hi ha altres que els trobo super tontos. Llavors, no sé quina és la vostra opinió sobre aquest tipus de personatges. Marc, per exemple, que tens aquí darrere, veig diversos Amuros, llavors parla... Bueno, perquè quan vaig anar al Japó tot era Amuros, i llavors les coses que comprava eren de l'Amuro, i Esfera del Tità, i tot això, que han sortit... Clar, és que de l'Amuro han sortit dos spin-offs. Dos spin-offs. I sobren els dos. No. Clar, jo el Tità crec que no sé si l'he vist tot i el segon no. Clar, de fet jo crec que això ho vam parlar a l'anterior, o m'equivoco, però que és com el cas de l'Aisuke, que semblava que sí, llavors el van deixar morir perquè sí que no va enganxar. Clar, jo crec que això neix del propi format del que és la sèrie, que és un folletín, diguéssim, vull dir que és una revista que surt mensual, bueno, no sé si cada quan surt, però el Conan surt un cop l'any. Quasi, per desgràcia. Hauria de ser setmanalment, però... Clar, però no ho és. Però que això, o sigui, ell mateix es basa en crear petites coses perquè tu compris la següent revista i d'allò en sis. Vull dir que és lògic que passi això, però, clar, com per la història en si, és un suïcidi perquè li fa perdre valor a tot, perquè aquest personatge potser sí, potser no serveix de res... Clar, com si fos una pel·lícula, diguéssim, o com ho llegim nosaltres, com el manga pur, clar, bueno, és això, d'avaluar el valor de tot. D'avaluar el valor és un ús de les paraules molt adequats. I en el vostre cas, noies, què en penseu vosaltres? Jo crec que... O sigui, és veritat, o sigui, al Conan li està passant que està morint d'èxit, no? Que és un manga que encara es consumeix tant i que la gent encara, quan treuen una pel·lícula, és la més vista al Japó i clar, tothom encara el segueix, que hi ha una pressió sobre el Kosho Aoyama, i jo aquesta pressió l'entenc fins a cert punt, de continuar i allargar fins que el mateix Kosho Aoyama es mori, que espero que sigui una cosa que no passi, espero que l'acabi abans que es mori, però bueno, cada cop passen més anys i cada cop estem més a prop de l'inevitable final. I el senyor està malament. Clar, i és un senyor que l'han hagut d'ingressar diverses vegades, vull dir, que té uns horaris molt difícils, que fa més hores que un rellotge i que, clar, escriure el Conan no és com escriure Inuyasha, no?, que tu pots inventar tot fins a cert punt. Ara tots els fans d'Inuyasha se'm tiraran a sobre. No has inventat, ja m'enteneu. Vull dir, el Conan has de fer una mena de recerca perquè els casos siguin realistes. Inuyasha, doncs m'invento una esfera dels 4 esperits i perquè xuto. Però em refereixo Marta, que és molt difícil. Saps que hem dedicat un programa a Inuyasha, On t'estàs ficant, Marta? De cop i volta trobem la Marta assassinada. No, però és diferent.
però m'enteneu que és diferent, que una cosa és fantasia i l'altra és fantasia però una mica més arrelat en la realitat. Sisplau, fans d'Inuyasha, no em mateu. I aleshores, clar, la manera d'allargar això és introduint personatges que alhora han de ser personatges que siguin atractius. I la manera de fer això és el fanservice. I clar, quan tu com a autor inclous coses en la teva obra que és fanservice, doncs clar, perd gràcia perquè ja no és la teva intenció original. I per mi el cas exemplar d'això és l'Amuro, que és un personatge que clarament, perquè no s'aguanta per enlloc, perquè és la versió del Mercadona de la Kai, perquè tenen exactament els mateixos traumes i les mateixes trames, que és, a mi algú de l'organització em va matar algú que jo m'estimava molt i per tant vinc aquí a muerte, a infiltrar-me i a destruir-los des de dins. Passa que la Kai el van haver de fer fora i l'Amuro sembla que encara hi és, i són el mateix arquetip de personatge del típic que va de guai, que és així callat, que està traumat, que té problemes com de machito hetero, que penses que és que me la sua, o sigui, és que me la sues molt fort, a més, tan dibuixat com un sex symbol japonès, en plan moreno, amb els cabells tenyits. És que aquesta portada... Sexy! O sigui... Això què és? Quin sentit té? És que mira-lo, con su iPhone i todo, l'Amuro. Clar, o sigui, això és perquè les pobres noies japoneses es tornin loques i comprin, amb tots els respectes. Però és que és veritat. I llavors, a sobre, fas l'anime i li poses la veu d'un doblador, que allà al Japó els dobladors, aquí per desgràcia no, però allà els dobladors són com superestrelles de Hollywood i li han posat un doblador que és el mateix de Gundam, que és una sèrie que a l'Oyama li encanta, i llavors a sobre, dintre del personatge, li ha posat referències a Gundam i la gent s'està tornant boja amb l'Amuro, quan és un personatge que en realitat, si l'analitzes més enllà d'això i si analitzes la seva transcendència dins de la història, no t'aporta res de nou. O sigui, jo per un moment al principi vaig pensar ostres, encara serà interessant perquè realment serà un crack de l'organització que està molt a prop del Shinichi i li liarà parda. I després resulta que, clar, tothom va boig per l'Amuro i la Yama el fa descafeinat, no? I diu, no, en realitat és bo, i és de la policia federal del... És que ja no sé, o sigui, ja no sé ni d'on és perquè no sé quin grup és. Però clar, o sigui, llavors ja perd gràcia, i si jo me l'he d'estimar perquè és un sex symbol, doncs home, què vols que et digui? Tenint el Hattori, doncs no em creuré l'Amuro com un sex symbol, m'enteneu? És que sobren els sex symbols. No, mira, jo tinc el Hattori aquí en modo sex symbol en el Nendoroid aquest. I l'altra cosa és que de cop tot és sobre l'Amuro, de cop és el protagonista, no? Es fan peris sobre l'Amuro, es fan seqüeles i preqüeles i de tot de l'Amuro, i dius, home, doncs prou, perquè no és el detectiu Amuro, això. El detectiu Amuro. El detectiu Amuro. Jo estic molt d'acord amb la Marta, i només volia afegir que jo, a més, el problema que crec que tinc és una cosa que he pensat avui, que ho estava pensant llegint un dels casos del Hattori, aquest on es vol declarar però no, perquè ell és... Quin? Perquè n'hi ha com 700 d'aquests, El de la Momiji, l'últim. És que aquesta dona, de debò, prou amb aquesta senyora. Vull dir, jo el problema que tinc, a més, amb tots aquests personatges que afegeixen, que a part de ser molts, és com... La meitat d'aquests personatges han de tenir per força una característica, i és que han de ser superllestos i superintel·ligents perquè són o policies o detectius o dolents o gent d'aquesta. Llavors això fa que tots tinguin la punyetera mateixa personalitat. O sigui, no és que estiguis ficant personatges que contrasten, que tenen personalitats diferents. No, és que si us fixeu, tots són iguals. O sigui, vull dir, al principi el Heishi i el Shinichi sí que xocaven, però ara, vull dir, no sé, és que és una mica... El Heishi és una mica més caparrut, però ja està, saps? Vull dir, no hi ha contrastos entre... Em sembla una mica pobra, saps? La construcció de personatge a nivell de personalitats, perquè dona molt poc joc a l'hora de... I vull dir, que la cera, cada 3 frases, 2 siguin encara no tinc pits però ja em creixeran, això no és una personalitat. No. Vale? No. Llavors és com, clar, tots els personatges nous són infiltrats, policies, detectius, llavors tots són molt intel·ligents, llavors és com, bueno, què?
Llavors què? O sigui, que el personatge amb més personalitat és el policia aquell inútil de les muntanyes, que no sap fer res, o sigui, és com... Aquest és el personatge que em sembla més interessant perquè almenys és diferent, sabeu? Llavors és com... Jo llançaré una llança a favor de la Muro i diré que a mi em segueix semblant interessant, però perquè després amb tots els spin-offs que han fet i tal, és un personatge que està molt relacionat amb el Matsuda i amb el Wataru Date i tal, que a mi el Matsuda, si veu escoltar ja ho sé, Marta, ja ho sé, però... És que ja saps que el Matsuda surt en un flashback d'un capítol que serveix per desenvolupar... L'estimat de la... El Matsuda és aquell que maten en el capítol dels 12 milions d'hostatges. Que maten. El de la Sínia, el de la Nòria. El de la Nòria. Exacte. Però clar, jo vaig pensar, doncs mira, serà interessant perquè ens explicaran coses de què és el que han fet amb l'Acadèmia de Policies. Jo per això a mi m'ha agradat, però perquè jo tinc un carinyo molt especial per aquell capítol i el remiro constantment i me'l sé de memòria. Llavors a mi el Matsuda és un personatge que sempre m'havia semblat molt interessant i vaig pensar, bueno, el Matsuda no me'l donaran perquè està mort, doncs mira, the second best thing, i era pues la Muro. La Muro va ensenyar a la Masumi a tocar el baix. Aquest és dato. Sí. És un dato que donen a un episodi que en algún moment, quan ella era petita, va coincidir en plan de se viene mi hermano con el colega y el colega de mi hermano me enseña a tocar el bajo. És veritat, I això em va semblar superinteressant, no s'ha tornat a parlar, se ha quedado ahí, se ha quedado en el aire. Això que semblava com tret de pel·li d'institut americana, pues esto ja està. Vale, haurem d'anar acabant, però abans de tancar molt ràpid us faré dues últimes preguntes. Una, hi ha moltes trames en el Detectiu Conan, això és una cosa que tenim clara, perquè hi ha molts personatges, llavors cada personatge té una trama i una subtrama. Jo us vull fer una pregunta una mica punyetera, que és, si a partir d'ara, diguem, obviant la trama principal, és a dir, la trama de l'organització i el Shinichi Laran, que va una mica tot lligat, de totes les subtrames que hi ha, si només poguéssiu seguir una de totes les que queden, jo tinc molt clara la meva, quina seguiríeu? Perquè tenim el Heiji Kazuha, tenim Kaito Kid, tenim policies amb totes les seves subtrames, tenim lligues de detectius júniors, tal. Amb quina us quedaríeu de totes? És que hi ha trames que han caigut com en l'oblit, no? Perquè el Takagi i la Sato, per exemple, que durant molts anys eren una subtrama molt interessant i de cop, Marc, em sap greu, perquè... Però, clar, el Takagi i la Sato, a mi m'encantaven i jo estava allà a mort amb ells i ara de cop és com, bueno, suposo que algun dia es casaran, però ja està. Sí, que clar, la trama de la Haibara va lligada amb l'organització, també suposo. O sigui, jo hauria de dir el Heiji i la Kazuha, perquè sincerament hi ha prou d'aquest color, de que el pobre Heiji Hattori... Això es pot considerar trama? O sigui, que un es vulgui declarar i no ho faci perquè les circumstàncies no li són favorables, és que ni tan sols és una trama. Vull dir, si es volgués declarar però ella no està per la labor o ella suda, però és que no, s'estimen molt, és com, pues, si us gustáis, pues liaros, saps? O sigui, això és com... Clar, és una pel·li de slapstick més que una trama. O sigui, és simplement el Hattori un cop i un altre, no?, entrebancant-se amb la mateixa pedra o pedres com de diferents colors i ara amb la Momiji aquesta que dius ja està. O sigui, jo estic profundament en contra de qualsevol trama que no tingui a veure amb els personatges principals. I això vol dir la Momiji aquesta, que estic fins als ous, el Kaito Kid, que ja prou, no cal que aparegui una altra vegada, el Kaito Kid, ja ens han donat el capítol del Heiji amb el Kaito Kid. T'estàs passant avui, ja Tres pobles ja mig. No cal. He vingut molt hater, és veritat. No tenia pensat ser tan hater i he començat bastant bé i ara de cop estic cagant-me fortament en tot i que m'encanta, és un manga que és la meva vida. Però, o sigui, jo necessito que s'acabi. I perquè s'acabi necessito anar traient i anar tatxant personatges extras, i això vol dir, doncs, tota aquesta gent, no? El Kaito Kid, la Momiji, la professora del Conan, que ara és substituta, que pensàvem que era el Ron, però no ho era. El Chiba i la Naeko. El Koji Haneda, que el van matar fa 40 anys, ningú sap qui és. L'altre germà de la Kai, que no m'he recordat ara, el Haneda. El Shukichi. El Shukichi, aquest que ara de cop està liat amb la Yumi de trànsit. Bueno, en fi, ja està. O sigui, hi ha prou d'aquesta gent, hi ha prou dels detectius júnior. Sisplau, per favor, com m'hagi de tragar un altre capítol dels detectius júnior, incendiaré el Japó. Ja està. O sigui, sisplau, desenvolupeu-me la trama de Shinichi Laran, que és l'únic motiu realment pel qual encara continuo llegint el Conan, i l'organització. I ja m'ho ajunteu tot, m'ho poseu en un paquetet maco i en cosa d'un any, dos,
acabem i matem la cosa. És a dir, que tu et quedaries només amb la principal, et recordaré tota la vida que no has triat el Heiji i la Kazuha, això és una cosa que queda aquí. No, he dit que el Heiji i la Kazuha sí, ho he dit. No, has dit... Ho has dit al principi, però has dit, però al final em quedaria organització i Shinichi Ran. Perquè no ho hem considerat trama, Però jo ho considero trama. Marc, tu què anaves a dir al principi de tot? Amb quina et quedaves tu? No, jo és que és això, o sigui, si no és de l'organització és que no m'interessa, vull dir, jo tinc molt interès, jo tinc interès perquè quin és l'objectiu real de l'organització, sí que tinc interès per aquesta cosa que va passar amb la Muro i aquest, espera que tinc apuntat, el Hiromitsu, aquest, vull dir, a mi, jo tinc, bueno, incògnita i no sé què. No t'inventis noms, Marc! No, que s'estic mirant, el guardaespatlles de l'amant de Hughes, que va desaparèixer, la saca, o sigui, tot allò... El del Koji Haneda, aquell que van matar. Clar, o sigui, jo vull que m'expliqui... Jo tinc interès per asseure'm i que m'expliqui tot això, si és que a mi m'interessa, però més enllà d'això, no, jo vull que em solucionin el que és la trama de l'organització i, evidentment, que Shinichi i la Ran, doncs, que es facin petonets i tal. Això tampoc m'interessa tant, Jo vull, no sé, vull saber quin és l'objectiu i tot aquest lío de dins. L'altre és que és això, no m'interessa, ho llegeixo i mira, i els casos, i alguns de més inspirats i de menys, però no és pel qual llegeixo. Jo vull els casos de l'organització i que tinguin pes i que no siguin banals. Molt bé. No, ara no vull que surti el tercer en cap, o sigui, és que... O sigui, el secretari, qui és el secretari d'organització de... Home... El del cafè, qui porta el cafè? M'és igual, això. El becari de l'organització. El becari de l'organització. Us imagineu? Seria brutal. El meritori de producció. El meritori de producció. El runner de l'organització. Hòstia. No ho digueu molt alt, que jo crec que Gosho Aoyama se'ns està fent gran, però ens escolta, Vull dir que... Ojo, cuidao. No, és que ha d'acabar-ho, és el que diu, és que ha d'acabar-ho. Sí, o sigui, bàsicament sí, a mi sí que m'interessa una mica saber tot això de la família... És que com que tenen 3 cognoms diferents, doncs ja no sé, però tot això de la Masumi, de la Kai, de no sé què, del Haneda aquest, el que van matar, el jugador de Shogi, que van matar en misterioses circumstàncies, tot això, o sigui, és com... Explica-m'ho ja, que pugui seguir amb la meva vida. A mi, jo què sé, és que, mira, fins i tot, és que, mira, estic arribant a un extrem que és que fins i tot em faria il·lusió que li busquessin un interès romàntic a la Cera només per donar-li alguna cosa al seu personatge, saps? Però no correspost per una vegada, si pogués ser. O encara millor, que l'interès romàntic fos una tia. Bueno, és que amb la Ran hi ha una de les pel·lis... Hi ha molts fans que volen a la Ran i a la Cera, que és una altra cosa que dius, simplement no passarà, busqueu-vos un altre interès per la Cera, perquè no, vull dir, ja està. Hi ha parelles que són parelles i ja està, vull dir, prou. Quasi em semblaria més normal que estigués amb la Sonoko que amb la Ran, però per un tema de que la Ran és per Shinichi i ja, vull dir, d'aquí a mi em sap greu, soc molt empleada de mides, però en aquest tema no. Prou. Llavors, clar, però amb la Sonoko estaria bé. A més, la Sonoko... Ui, estic a punt de dir, a més, la Sonoko està soltera. Se m'ha oblidat completament que el Makoto Kyogoku existeix. Però el Makoto és un masclista i és un ranci, o sigui, haurien de tallar, tio. Li diu com a la faldilla. No em sembla bé. A mi em fa molta gràcia perquè en l'univers Twitter Conan al Makoto li diuen Macmacho. Llavors em fa molta gràcia perquè li diuen Makoto Macmacho. I és veritat, perquè és així. És un heterito bàsico, el Makoto. I és un tio que al principi deies, ok, i amb el temps dius, no pot ser, ets un masclista bastant tremendo. Jo he de dir que jo segueixo tenint molt interès en el Heiji i la Kazuha, però perquè el Heiji ocupa un lloc molt especial en el meu cor. Llavors, espero que es declari aviat, però és que no puc evitar-ho. Vull dir, a mi em diuen Heiji, és com, ai, el Heiji, vull dir que... Que se casen ya, que se case alguien, me da igual quién, pero que alguien se case. Que me den la boda del Takagi y la Sato. El Mitsuhiko i la Yumi. El Mitsuhiko i la Yumi. Seria... Ai, la decepció de la Yumi quan es faci gran el Shinichi. Veus, això sí que... Jo vull aquesta trama. Jo vull aquesta trama en concret. No, jo tinc una trama d'això. I el Shinichi dient-li algú, rotllo, quan siguis gran coneixeràs algú que no sé què, saps? Això sí que m'interessa. Jo tinc un dubte i vull saber la vostra opinió. Ara m'estic allargant moltíssim. És igual, la gent es tragarà el programa igual. Vosaltres creieu que la Lliga... És que és un dubte que jo tinc i no sé resoldre jo mismament amb mi mateixa. Vosaltres creieu que la Lliga de Detectius Júnior
Algú li explicarà allò del Conan a la Lliga de Detectius Júnior? Jo crec que sí. Quan faci... Oh, potser no, eh? Jo crec que no li explicaran, però ells ho sabran. Saps? Són molt tontos, eh? Ojo, són molt tontos, aquests nens. Jo confio en Mitsuhiko. Mitsuhiko, Tim... Bueno, sí, és el més intel·ligent de tots. Llavors algú també els hi ha d'explicar que la seva companya de classe i amiga íntima de l'ànima, que és la Haibara, també té 18 anys. Clar. És que és una mica trauma, o sigui, si et pares a pensar tot el concepte de quan això se solucioni, haver-ho d'explicar, és com coi ho expliques, això? Ja, bueno, o potser fan en plan que desapareix o que se'n vagi a algun altre lloc. Sí, jo crec que s'han canviat d'escola. Exacte, no crec que els hi facin la por de ser... Quina llàstima, això m'està fent pena, eh? És que faran això, segur que diran com han marxat de l'escola i llavors es trobaran pel carrer, saps? Es creuaran, rotllo, passaran per davant de casa del Shinichi, el veuran sortir i com que se somriuran sense saber exactament per què, però ho faran. Serà molt emotiu, serà molt maco. Jo crec que hi haurà un xute de pilota del Shinichi als nens. Gràcies, senyor! I que seguiran jugant. Gràcies, senyor. Sí, jo crec que sí. Ara de cop jo vull que hi hagi aquesta escena. Una escena del Shinichi dient el Conan abans de marxar a viure als Estats Units amb els seus pares m'ha dit que sense ell continueu sent la Lliga de Detectius Júnior. Tinc els pèls de punta i no us enganyo, eh? No, jo ploro. Sí, o sigui, perquè a més és allò de dir, són igual als nens, però bueno, són nens, vull dir, sabríeu, creu que els hi facin mal. Pobrets, han viscut moltes coses, han viscut traumes molt grans. Una cosa, el Shinichi, o sigui, quan el Shinichi torni, vull dir, el Shinichi no tenia amics. Bueno, però tindran amics i ja està. No, però sí que té amics. És que està a punt d'arribar un capítol al canal Super 3, crec que cap al 13 de març, en el que es demostra que té amics. El que passa és que ens donen molt poc del Shinichi tenint amics. I aquest capítol... Passa que estem fent spoilers, per tant el podem fer. El capítol de Kyoto, aquest arc, jo visc i respiro per aquest arc de Kyoto que s'ha fet fa uns anys i que ara per fi es veu que d'aquí un temps el tindrem en català, per fi, perquè ja estan reposant capítols nous que s'han doblat últimament. I jo estic morint perquè arribi ja al març i ens posin el capítol de Kyoto en català, perquè és un capítol tan maco a nivell amistats del Shinichi amb els seus amics de l'escola. Però són companys, no amics. No es veu allà una relació... Clar, però bueno, perquè estàs al cole. Bueno, però ell té el Heiji. El capítol de Kyoto quin és? El que passa a Kyoto. Jo creia que l'havíem doblat, ara no l'hem doblat, el capítol de Kyoto? Sí. Ah, vale, però encara no, vale. Encara no s'ha més, però és... Vale, clar, m'havia espantat. És el capítol... El del sostre... El del beso, el del no beso. El del beso no beso, que el Heiji s'està intentant camuflar sense èxit, com sempre, perquè... No, si et poses una mascareta, a més ara ja és vull dir, ara que ja reconeixem a la gent per la mirada, imagina't, si ja el reconeixem abans, ara és facilíssim. Passarà alguna pandèmia al Conan? Deixo aquesta pregunta oberta, perquè introduint, clar, o sigui, els telèfons mòbils han canviat molt, els portàtils, tot, vull dir, cada cop és com present, i hi haurà algun moment que passarà alguna cosa de la pandèmia i l'organització... Potser és culpa de l'organització, la pandèmia. El virus una pel·lícula... De cop això fa un any de peron, perquè no, és que de cop hi ha pandèmia en el Conan i estan fent quarantena i llavors no surten de casa i no hi ha... Mira, simplement em tallo les venes. O sigui, no. És que què passarà si ens quedem sense final? Això ho hauríem de pensar, No. Aquí aquestes coses no es parlen. Aquí no. Això no té cabuda en el Parlem-ne de no tenir final del Conan, això no. Parlem-ne fins a cert punt. Perdoneu, però és que m'he imaginat el Shinichi confinat amb la Ran i el Kogoro i encara així un mort entrant d'alguna manera a l'agència de detectives Mori perquè ho resolgui. O sigui, tots confinats els morts algú així puf. Home, ja va preveure la dificultat del paper de vàter amb el Kogoro, el Gosho Yama, ja va preveure la dificultat per aconseguir-ho. És veritat. No, però tu imagina't, els morts entrant com entren les cartes de Hogwarts en la primera vegada que li arriben al Harry, saps? Allà per la xemeneia, doncs els entrarien els morts en plan go. Jo ja no m'espero res, perquè ja no em sorprèn res. La vida t'ha donat tants pals últimament que ja és com, que entren los muertos. Si el toc de queda a Shiratoto era a les 7:45, això volia dir que podia arribar a Tsumanora a les 7:99. 7:99.
199. Sí, d'aquesta hora. Ai, que estava Hi ha molta d'oferta aquella recerca, hora. és allò de la recerca del realisme. Exacte, el 7,99. Sí, ja això no té. Exacte. Total. Però és igual, Ai. vull dir, encara que ens quedem sense final, que no passarà, però al final serà el que acabem d'explicar de la Lliga de Detectius Júnior, és que, de debò, quan surti al final ens tornem a reunir, perquè jo estic segura Hombre. que una escena similar hi haurà. I amb la Ran i el Shinichi, tots sabem què coi passarà, amb el Heishi i la Kazuha, tots sabem què passarà, o sigui, Sí. tots sabem que no... Per això l'interès és l'organització. Perdó, Ah, perdó. no, però perquè aquí Sí, la sí, cosa, sí. o sigui, aquí la cosa, i ja anem tallant de debò perquè jo volia fer mitja hora de programa i és impossible amb vosaltres, és que no sou tremendos. Si ya sabes cómo me pongo, ¿para qué me invitas? Per què m'invites? Adriana? Sí, és que està clar, em sap greu. O sigui, jo crec que la cosa és que el Heishi i la Kazuha, evidentment, no estan avançant perquè en el moment, el problema del Heishi i la Kazuha és que si ells avancen, ja està tot fet. I llavors, Ja no clar, passa no res poden més. avançar perquè si no el Shinichi i la Ran es quedaran així, perquè els pobres es quedaran així, i llavors per això està posant tantes traves, perquè està clar que el Heishi fa 350 capítols que se li vol declarar, i ho sap des de sempre que li agrada. Llavors, no està avançant perquè... Bueno, sí, i aquí hi ha també una discrepància que ho podem deixar per una tercera part de la tertúlia del Conan. Llavors, clar, no avancen perquè el Shinichi i la Ran no avancen. Si no, ja Sí. aquesta trama és com la del Takago i la Sati. El Takago i la Sati. El Takago i la Sati m'agrada molt. Jo doblo el Takago. Sí, però- Sempre. El Takago i la Sati. Vull dir que aquesta trama ja ha avançat, saps? Bueno, en fi, Boníssim. comencem el programa perfecte. En fi. És que m'ha sortit supernatural, a més. Sí, Vull sí, dir, per això el Takago m'ha fet i la molt de Sati. riure. Simplement. Doncs, escolteu, jo crec que segur que ens demanen una tercera part, perquè no sé què passa, que a aquesta gent els hi agrada que parlem del detectiu Conan, cosa que jo els hi agraeixo perquè jo m'ho passo superbé fent aquests programes. Jo potser el que diria és que si algú vol que tornem a parlar del detectiu Conan, si hi ha algun boig que ens vol tornar a escoltar parlar durant una hora del detectiu Conan, Obrim un Patreon. sisplau, a part d'obrir un Patreon, que no estaria mal, pagueu un Patreon, sisplau. A part de fer això, el que podríem fer és que si algú vol que parlem d'alguna cosa en concret, perquè jo ja no sé què més podem rascar del detectiu Conan, que segur que trobem coses, si voleu una tercera part en algun moment, digueu-nos què ens voleu escoltar, què voleu que parlem del Conan, que jo crec que això és interessant, respondre coses o teories o coses així que ens pugui suggerir la gent, jo crec que és interessant. I ho deixem aquí ja perquè la gent... No he superat la Sati! No sé per què m'està fent tant de riure, però m'està fent molt de riure. Que me'ls estic imaginant com ells, però fusionats entre ells, tots Sí, com sí, sí. personatges diferents. Ella amb les marques aquí, amb els pòmuls, tot. La Sati com molt... I el Takago com... Deixa't de tonteries. Ai, senyor. Bueno, escolteu, moltes gràcies per ser aquí per inaugurar aquest Parlem-ne 2021 i això, si voleu algun programa més, doncs només ens ho heu de fer saber perquè ja heu vist que ens costa 0, tornar a juntar-nos tots quatre i parlar sobre el Conan. Així que moltes gràcies i ens veiem pròximament, segurament. Aquí el programa d'aquesta setmana. Esperem que hagueu gaudit d'aquesta tertúlia. Ja sabeu i ja veieu que a nosaltres ens encanta parlar del Conan Edogawa i companyia. Adeu!